tothom, soc la Natàlia. Avui us porto 36 salutacions a la lluna, o també li diem Chandra Namaskar. Tant si les has fet abans com si no, deixa'm que t'expliqui per què aquesta setmana et proposo això. Aquesta setmana ens trobem amb una lluna plena, però a més també amb un eclipsi lunar parcial. Les 36 salutacions a la lluna les pots practicar quan vulguis. No vol dir que sempre les hagis de practicar durant una lluna plena. Aquesta pràctica té un element meditatiu en moviment. Vol dir que ens serveix per connectar-nos, bloquejar l'exterior i connectar-te amb tu mateixa a través del moviment, a través de la repetició. Per tant, en qualsevol moment de la lluna, en qualsevol moment del cicle, qualsevol dia és un bon moment per practicar les 36 salutacions al sol. El que passa és que nosaltres, l'ésser humà, ens ha de molt ritualitzar i per això ho solem fer quan tenim un símbol com la lluna plena, aquesta llum, aquesta plenitud que ens acompanya i ens diu: ei, és com un recordatori, mira endins, connecta. Aquesta setmana no només tens la lluna plena que et transmet claredat, plenitud, també tens l'eclipsi lunar parcial. Què ens transmet l'eclipsi? L'eclipsi és el contrari, en lloc de claredat, de plenitud. És un moment d'ombra. Per què utilitzem aquest moment d'ombra? És com si fessis un parpelleig una mica més llarg, no tan efímer, com tancar els ulls i dedicar-te un moment. Per això ens serveix l'eclipsi. Així que anem a agafar aquestes dues energies i anem a juntar-les. Amb una pràctica, ja veuràs, dinàmica, no vol dir que hagis d'arribar a fer les 36 salutacions a la lluna, perdó. No vol dir que hagis d'arribar a fer les 36 salutacions a la lluna perquè funcioni. La quantitat a la que arribis va bé per mirar endins. Necessites pausar entre 5, 10 salutacions, moviments, rondes, endavant. La pràctica sempre s'adapta a tu. Per tant, posa't a la màrfega, anem a treballar juntes fins on t'arribis a estar bé i mira de desconnectar de tot l'exterior i mira endins. Mira què va sortir, quines emocions sorgeixen, quins pensaments, què et ve al cap. Ho observes i ho deixes per després, ja ho gestionarem. Ja tindrem un moment de shavasana per recuperar tot això. Així que som. Per la salutació a la lluna, a diferència de la resta de pràctiques, solem treballar endavant i endarrere de la màrfega, aquí treballem de costat a costat. Començarem al costat esquerre de la màrfega. Inhales, puges braços amunt. Exhales, t'estires cap a la dreta. Inhala, torna al centre, baixes mans al pit, aixeques genoll dret, passes per uns segons d'equilibri i exhales, obres al costat, plantes el peu, prepares la deessa. Inhala, braços amunt. Exhala, baixa. Inhala, torna al centre, prepara el triangle cap a la dreta. Exhala, inclina't endavant, baixes. Inhala. Exhala, baixa cap a terra, rotes una miqueta el peu esquerre, continues profunditzant la piràmide. Inhala, esquena mig alçada, flexiona genoll dret, baixes l'esquerra. Exhala, separa una miqueta més distància de peu a genoll, si ho necessites, baixes la cadera. Inhales, puges braços amunt, obres el pit, si volem la lluna creixent. Exhala. Torno baixant les mans per l'interior de la cama, aixeco genoll, giro cap al costat llarg de la màrfega. Entro a Skandasana i des d'aquí amb mans al pit o amb ajuda a terra, canvio cap a l'altre costat. I vaig a buscar aquestes mateixes postures al revés. Des de Skandasana, giro cap al costat esquerre, planto genoll, busco la distància que necessiti. Pujo inhalant. Obro pit, exhalo, baixo, mans una a cada costat del peu, aixeco genoll, tanco una miqueta, estiro cames, allargo columna, exhalo, baixo.
Inhalo, mitja alçada, col·loco mà esquerra a la cama, obro cadera dreta, obro braç dret. Exhalo, triangle. Inhalo, torno, preparo deessa, exhalo, mans al pit, baixo. Inhalo, torno al centre, poso peus paral·lels, col·loco el pes sobre el peu dret, aixeco l'esquerra, passo per l'equilibri. Inhalo, planto el peu, torno a Tadasana, braços amunt. Exhalo, m'estiro a l'esquerra i tornaré començant a buscar en la direcció contrària. Torno al centre, baixo, mans al pit, aixeco genoll esquerre. Obro al costat, preparo deessa, inhalo, exhalo. Inhalo, torno, preparo triangle, mirant cap a l'esquerra, exhalo, m'inclino. Inhalo, exhalo, baixo, preparo piràmide, profunditzo. Inhalo, mitja alçada, flexiono genoll, baixo, pujo inhalant, obro pit, baixo, exhalant, giro cap a Skandasana. Torno cap a l'altre costat. Giro, costat dret, col·loco genoll. Elevo, obro. Exhalo, torno, estiro cama, preparo piràmide. Inhalo, col·loco la mà dreta, peu esquerre perpendicular, elevo braç esquerre. Inhalo, torno, deessa, baixo. Inhalo, amunt, peus paral·lels, poso pes sobre l'esquerra, torno a l'equilibri, planto peu, elevo braços, m'estiro cap a la dreta. I anem per la tercera, torno al pit, aixeco genoll dret. Obro al costat, preparo deessa, inhalo. Exhalo, baixo. Inhalo, obro triangle, exhalo, baixo. Inhalo, exhalo, baixo, piràmide. Inhalo, transició i exhalo, baixo. Inhalo, obro pit, exhalo, baixo. Em col·loco Skandasana mirant cap al costat llarg de la marfa, amb mans o sense canvi. Giro cap al costat esquerre, planto genoll. Inhalo, obro. Exhalo, torno, piràmide. Inhalo, preparo triangle, elevo braç. Exhalo, inhalo, torno, preparo deessa, exhalo. Inhalo, torno, pes sobre el peu dret, exhalo, elevo l'esquerra, equilibri. Planto el peu, elevo braços, exhalo, m'estiro a l'esquerra. Torno al centre, mans al pit, elevo genoll esquerre. Exhalo, obro, deessa. Inhalo, exhalo. Inhalo, torno, preparo triangle, mirant cap a l'esquerra, exhalo, m'inclino. Baixo a piràmide. Baixo en una creixent. Baixo i giro cap a Skandasana. A mi m'agrada treballar Skandasana amb les mans a terra perquè evita que t'aixequis molt i segueixis aquest moviment circular que generen les postures. Giro a la dreta, planto genoll, elevo, obro pit. I baixo, preparo piràmide, profunditzo. Entro a triangle, elevo. Torno al centre, preparo deessa, baixo. Torno al centre, pes sobre l'esquerra, torno.
Planto un peu, braços amunt, m'estiro. Torno al centre, aixeco genoll, obro, planto dehesa, baixo, torno, triangle, baixo. Preparo la piramide, profonditzo, baixo genoll, preparo postura i obro, torno, giro Skandasana, canvio de costat, giro, lluna creixent, pujo, torno, piramide, obro, triangle, torno amunt, preparo dehesa, baixo, torno al centre, pes sobre el peu dret, entro a l'equilibri, Tadasana, braços amunt, exhalo, m'estiro a l'esquerra, torno, elevo genoll esquerre, obro, preparo dehesa, inhalo, creixo, exhalo, baixo, torno, preparo triangle, mirant cap al costat esquerre, m'inclino, baixo, preparo piramide, profonditzo, torno cap a lluna creixent, baixo cadera, obro pit, torno, Skandasana, i me'n vaig cap a l'altre costat. Giro, lluna creixent, baixo, piramide, preparo triangle, torno, dehesa, torno, preparo pes sobre el peu esquerre, entro, equilibri, paro i m'estiro lateralment, torno, pujo, obro, costat dret, preparo dehesa, baixo, torno, preparo triangle cap a la dreta, m'inclino, baixo, preparant piramide, profonditzo, torno, preparo lluna creixent, obro, torno, Skandasana, canvio de costat, giro, lluna creixent, es faig les postures a aquest costat, torno, piramide, obro, triangle, pujo, dehesa, baixo, torno al centre, pes sobre el peu dret, entro a l'equilibri, Tadasana, arrels ben col·locades, exhalo, m'estiro a l'esquerra, torno al centre, baixo mans al pit, elevo genoll, obro al costat, dehesa, baixo, triangle, m'inclino, piramide, profonditzo, torno genoll a terra, obro el pit i torno per l'interior de la cama, Skandasana, obro cadera. Giro la mandíbula a mesura que vaig fent repeticions, que no creï tensió, que no apreti. Giro cap a lluna creixent, preparo la postura i obro. Torna. Prepares piramide, profunditzes, prepares triangle, obres, torna amunt,
pes sobre el peu esquerre, entro a l'equilibri. Planto peu, elevo braços, m'estiro a la dreta, torno. Comencem la número 11. Obro al costat, inhalo, exhalo. Obro, triangle a la dreta, baixo. Piràmide, preparo la postura, aprofunditzo. Baixo, genoll esquerre, lluna creixent, obro. Baixo, braços per l'interior, m'ajuden a girar. Anem cap al costat esquerre. Skandasana. Giro, lluna creixent, preparo el genoll, baixo la cadera, obro el pit. Torno, piràmide. Allargo mitja alçada, col·loco la mà, obro el triangle. Elevo, preparo deessa, mans al pit, baixo. Torno, peus paral·lels, pes sobre la dreta, entro a l'equilibri. Planto peus, braços amunt, muntanya, m'estiro a l'esquerra. I entro a la ronda 12. Baixo, mans elevo genoll, obro el costat, planto peu, preparo deessa, baixo. Obro, preparo triangle a l'esquerra, m'inclino. Baixo, mà dreta, preparo piràmide. Baixo, genoll dret, preparo lluna creixent, obro pit. Torno, skandasana. Canvio de costat. Canvio, lluna creixent. Baixes mans, prepares piràmide, profunditzes. Preparo triangle, elevo. Torno al centre, deessa, baixo. Torno, pes sobre el peu dret, equilibri. Tadasana. I entro a la 13, m'estiro al costat. Pit, equilibri, deessa. Baixo. Triangle. M'inclino. Piràmide, profunditzo. Lluna creixent, obro el pit. Baixa, obre, skandasana. Canvia de costat. Veuràs que a mesura que vas avançant, canvia lluna creixent. També et posa per demanant les teves variacions. Potser demana inclús mudres a les mans. Pots col·locar-li el que a tu et cridi l'atenció. Al final és la teva pràctica, el teu moment de connexió entre deessa. Preparo l'equilibri sobre la dreta. Em centro, arrelo, muntanya i entro a la 14. M'estiro cap a l'esquerra, torno al centre, recullo, equilibri. Obro, deessa, inhalo. Baixo, exhalo. Preparo el triangle. M'inclino avall. Baixo, piràmide. Baixo, lluna creixent. Torno, skandasana. Canvio de costat. Canvio a lluna plena, a lluna creixent, perdó. Veieu on estava la meva ment, oi? Pensant en la lluna plena.
obro, triangle, torno, deessa, obro preparant l'equilibri, torno al costat esquerre, planto peu, elevo Tadasana, m'estiro a la dreta, inhalo i torno, preparo deessa, baixo, obro triangle a la dreta, m'inclino, baixo piràmide, baixo, lluna creixent, baixo, Skandasana, canvio de costat i giro, inhalo, obro i baixo, piràmide, preparo triangle, elevo, torno, deessa, baixo, preparo equilibri sobre el peu dret, planto a Tadasana, me'n vaig a les 16, estirant cap al costat esquerre, torno al centre, baixo equilibri, obro deessa, inhalo, exhalo, al teu ritme sempre de respiració, al teu ritme sempre, transició entre postures. Aquestes pràctiques en les que ens unim per practicar repeticions, com la salutació a la lluna o la salutació al sol, és important que t'escoltis molt. Aprofita que el YouTube té ritme més ràpid, més lent, si vols anar acompanyada. Però moltes vegades, quan has fet unes quantes repeticions, entres en aquest estat meditatiu en el que ens podem acompanyar de veu, però no cal que el ritme sigui el mateix. Prepara deessa, baixa. Prepara equilibri, torna. Tadasana i anem a la 17. Recull, equilibri, obro, deessa i baixo. Sento el meu cos com ja va enllaçant un moviment amb el següent. Com cada vegada sento més les sensacions físiques. Com cada vegada estic més clara per observar les emocions que van sorgint amb aquesta pràctica. És important que recordis també, quan fas tantes repeticions seguides, que no hi ha emocions bones i dolentes, totes venen per explicar-te alguna cosa, no en deixis cap de costat, no ometis res perquè et penses que és negatiu. Tot és informació sobre tu, sobre el que estàs fent. Anem a la 18, obro. Entres a triangle i baixes a piràmide. Baixo en una creixent, obro, torno, Skandasana. Giro l'altre costat i baixo en una creixent, torno, piràmide, obro, triangle,
fortalesa. Equilibri sobre el peu esquerre, entro, planto peu. Me'n vaig a les dues últimes 19 per tancar el segon cicle d'ESA. Triangle. Baixo. Piràmide. Lluna creixent. Skandasana, cadera oberta. Canvio de costat. Giro, lluna creixent. Baixo, piràmide. Obro, triangle. Torno al centre d'ESA. Preparo equilibri a la dreta. Entro. Planto peu. Estiro, me'n quedo un moment aquí perquè sento que m'està costant l'estabilitat. M'ajudo a relar. Continuo. Aquesta, per exemple, ha sigut una de les meves sensacions. Entro a la 20. Els últims equilibris els he sentit una miqueta inestables. Em quedo un moment a la postura que tinc els dos peus a terra. Postura que m'ajuda a trobar l'arrel, l'estabilitat, la força de cames. I quedo un parell de respiracions. I veig, aviam si m'ha ajudat a centrar aquest aspecte de la meva pràctica. Ho aniré observant a les següents respiracions. Obro triangle. Torno al centre, preparo d'ESA. Baixo. Preparo l'equilibri. Aviam si el Tadasana m'ha ajudat. Bé, em sento més estable. Arrelo. Em quedo aquí un moment. Agafaré un totxo. M'agradaria ensenyar-vos també les variacions que podeu fer amb el totxo, perquè a mesura que anem avançant en la pràctica, a vegades sentim que el cos ens respon molt millor i podem avançar, a vegades el cos està cansat i ens demana baixar una miqueta. Sigui el que sigui, escolta't, adapta, no forcis. I inhalo, torno. Exhalo, dreta, vaig a la 21. Inhalo, centre, pujo genoll dret. Obro d'ESA. Inhalo. Exhalo, baixo. Inhalo, triangle. Exhalo, baixo. Si no puc anar tan avall, agafo el totxo. Baixo la piràmide, de nou puc recolzar el totxo si necessito per no anar tan avall, per no forçar tant la flexibilitat de la cama dreta. Baixo i a l'esquerra, el totxo em pot ajudar a profunditzar, a trobar el meu espai sense anar tan avall. Obro. Torno, el totxo m'ajuda amb Skandasana. Si sento que no puc anar tan avall, el totxo m'ajuda. M'agradaria que no incorporessis molt el tronc, si pot ser, perquè com deia abans, no trencar aquest cercle que construeixen les postures. Des del centre preparo d'ESA, baixo, me'n vaig a la dreta amb l'equilibri, arrela Tadasana, exhala a l'esquerra, 22 saltacions a la lluna, pujo equilibri, obro d'ESA, inhalo, baixo, triangle a l'esquerra, baixo, piràmide, baixo, lluna creixent, baixo, Skandasana, canvi de costat, giro, lluna creixent,
baixo, piramide. Preparo triangle. Torno al centre, preparo deessa, baixo. Torno, pes sobre la dreta, a l'esquerra. Elevo genoll dret. Inhalo, Tadasana. Exhalo a la dreta. 23, som-hi. Elevo genoll. Obro deessa, baixo. Obro, triangle, baixo. Entro a piramide, baixo. Entro a lluna creixent, obro. Entro a Skandasana, obro. I començo amb l'altre costat, Skandasana, desfaig les postures. Giro, lluna creixent. Torno, piramide. Obro, triangle. Torno al centre, mitja lluna. Deessa, perdó. Preparo. Pes sobre el peu dret. Elevo genoll esquerre. Planto peu, Tadasana. Mitja lluna a l'esquerra. Torno. Recullo genoll esquerre. Obro. Creixo. Baixo. Preparo triangle. M'inclino. Baixo, piramide. Baixo, lluna creixent. Giro, Skandasana. Torno cap a l'altre costat. Lluna creixent a la dreta. Baixo. Piramide. Obro, triangle. Torno amunt, deessa, mans al pit, baixo. Torno pes sobre el peu esquerre, entro a l'equilibri, planto peu, elevo, m'estiro a la dreta. Torno, mans al pit, elevo genoll. Obro al costat, preparo deessa, baixo. Torno, triangle, m'inclino a baix. Baixo, piramide. Baixo, lluna creixent. Skandasana. Per baixa del cercle. Canvio de costat. Giro a l'esquerra, preparo lluna creixent. Elevo, obrint el pit. Torno, piramide. Preparo triangle. Obro. Torno, deessa, baixo. Obro, pes sobre el peu dret. Elevo equilibri. Planto, m'estiro a l'esquerra. Torno, recullo. Obro al costat. Inhalo. Baixo. Preparo triangle. Baix. Preparo piramide. Baix. Preparo lluna creixent. Obro. Preparo Skandasana. Canvio de costat. Roto, lluna creixent. Obro. Baixo. Piramide. Preparo triangle. Obro. Torno, deessa, baixo. Torno, equilibri sobre l'esquerra. Planto
peu àleu. M'estiro a la dreta. Torno. Baixo. Àleu genoll. Obro. Preparo deessa. Baixo. Torno. M'inclino. Torno. Baixo. Lluna creixent. Obro. Skandasana. Obro. Canvio de costat. Canvio a lluna creixent. Obro. Torna a piràmide. Estira. Prepara triangle. Obro. Torna al centre, preparant la deessa. Baixo. Torno, preparo equilibri sobre el peu dret. Entro. Tadasana. M'estiro a l'esquerra. Torno. Aixeco genoll. Obro. Deessa. Baixo. Preparo triangle. Baixo. Mole. Si t'hi fixes fa estona que no et dic inhala o exhala, perquè la meva intenció és que trobis el teu propi ritme, que sentis molt, que et deixis guiar a tu mateixa. Sempre et dic, jo estic aquí per acompanyar-te, però tu ets la teva millor mestra. El teu cos sap què necessita. Escolta bé el seu ritme. Preparo triangle, obro. Pujo, deessa. Tanco sobre el peu esquerre. Àleu, tadasana. M'estiro al costat i començo aixecant el genoll dret amunt, la ronda 31, ja arribem inhalant, baixo, exhalo, deessa, inhalo, torno, triangle, mirant a la dreta, baixo. Aquestes rondes finals, profunditza, baixa, la lluna creixent, obre, poden ser les més fàcils, giro skandasana, o les més complicades, depenent de com ens trobem, física i mentalment. Obro. Torno, preparo piràmide, baixo. Continuo insistint a que t'escoltis. Torno, deessa. Preparo equilibri sobre la dreta, elevo. Planto peu, creixo, m'estiro a l'esquerra, començo la 32. Obro. Exhalo. Super. Preparo triangle, m'inclino. Entro piràmide. Entro lluna creixent, obro. I vaig a skandasana. Canvio de costat. Entro a lluna creixent, obro. Baixo, piràmide. Triangle. Deessa. Equilibri sobre el peu esquerre. Tadasana a la muntanya. M'estiro a la dreta. I entro a la 33. Sobre. Baixo. Pujo. Triangle a la dreta. M'inclino. Entro a la piràmide. Entro a la lluna creixent. Skandasana. Giro a l'altre costat. Vaig a buscar aquest cicle de postures. Lluna creixent. Piràmide.
triangle, deessa, equilibri, tadasana. I entro a la 34. Preparo triangle, baixo, piràmide, lluna creixent, skandasana, canvi de costat. Entro a la lluna creixent, piràmide, triangle, deessa, preparo l'equilibri sobre l'esquerra, planto peu, m'estiro, entro a les dues últimes salutacions a la lluna i jo em quedo en silenci perquè les puguis gaudir amb tu mateixa. I mai més ben dit entrar en silenci. El micròfon s'ha apagat. Problemes tècnics. Potser la lluna ens està dient alguna cosa. Aquí et suggereixo que triïs una de les dues opcions que et plantejo, o inclús que les combinis. Pots estirar-te a Shavasana i deixar que el cos digereixi tot el moviment que has fet, tota l'energia que hem creat, tot el que ha anat sortint. L'altra opció és que agafis un paper, un boli, i plasmis tot això que ha sortit. Aquelles emocions que t'han anat passant, bones, aquelles que a vegades considerem no tan bones, però que ens expliquen coses importants. I que si hi ha alguna cosa de tot això que ha anat sortint, del que et vols desprendre, avui és el moment. L'energia de la lluna i l'eclipsi ens ajuden a això. Pots inclús combinar les dues, fer Shavasana i escriure. Jo només et puc dir que estic increïblement orgullosa d'haver practicat això amb tu avui, d'haver compartit i d'haver arribat fins al final.
Fes-te un gran aplaudiment. Ho has fet molt bé. Ara entra al final de la teva pràctica, sigui quin sigui, i jo em despedeixo aquí. Namasté.